Bé, l'Associació Cultural Altres Veus, un dels seus principals objectius és este, és el tirar endavant un mitjà d'expressió, Veus Gandia, que el que vol és que la gent de la ciutat, que té coses interessants a dir i que és moltíssima, perquè no oblidem que Gandia és una de les ciutats importants i grans del País Valencià i que sempre ha sigut una ciutat davantera a nivell econòmic en el nostre entorn, i aquesta gent queda apagada, el que té que dir, les coses interessants que podrien transmetre, queda apagat per el ruïdo, i empleo aquesta paraula sabent el que dic, el ruïdo, que la classe política de la ciutat ofereix en aquests moments. Cap solució, molt de ruïdo. I per això nosaltres pensem que és el moment que hi hagi un mitjà d'expressió, no exactament de comunicació, un mitjà d'expressió, per a que aquella gent que tinga alguna cosa interessant i seriós que dir, tinga una plataforma avalada per una associació que evidentment no es deu a la propaganda institucional ni es deu a la propaganda de les companyies privades, sinó que es deu a uns objectius d'ànim de no lucre, i que el nostre mitjà Veus Gandia servisca per a que tota persona de la nostra ciutat que pugui millorar en definitiva la qualitat de vida i el futur social i econòmic de Gandia pugui dir la seva. Volem que no només des de l'associació, sinó des de persones que vulguin participar, proposen temes de debat. I citaré dos temes concrets que nosaltres com a associació cultural pensem que són molt importants per a la ciutat. La primera, el port de Gandia. Caldria fer un debat seriós sobre aquesta infraestructura a partir de la qual molt probablement gravita el futur econòmic de la ciutat. I després, també, hi ha que fer un debat seriós i no partiditzat, és a dir, no de partits polítics, sinó de la societat, del model turístic, ja que el turisme és la principal font d'ingressos de la ciutat. Com participar en Veus Gandia? És molt fàcil. Tan fàcil com enviar un e-mail en el tema en el que uno vol traure i una mica d'argumentació sobre el que vol dir a videos@veusgandia.com. Pensa que és una manera fàcil i a l'abast de tothom ho indica.